Bona nit, som els esquerrans, partidaris d'Izquierdo, i ens trobem avui ací per oferir-vos el fragment del que serà la nostra nova cançó, segon senzill original dels esquerrans. Esperem que vos agrade. Vens amb mi. Era un dia qualsevol, un ocell alçava el vol, darrere les muntanyes eixia el sol, però per a mi no era així. Eixe dia començava un nou camí, no era un trajecte físic, no era un camí real, era una lluita a nivell mental. Eixe camí pot ser més lleuger si et fas amb mi i no tens por a res. Si vens amb mi, pensa-te-ho bé, perquè el camí dura un temps. Si vens amb mi, tingues present que el nostre trajecte